moment no sabia si aquest concert estava perdut o no. No ho sabia. El vaig veure i dic, no me sonava, fins i tot no me sonava aquest compositor. Varen passar 2, 3 anys, 4 anys, i ara fa 2 anys vaig iniciar una investigació en l'Autònoma, en la Universitat Autònoma. Vaig fer el DEA, això que diuen, una part del doctorat. I el tema que vaig triar va ser el del concert. I aleshores vaig començar a investigar. La sorpresa fou que vaig trobar això, que estava perdut. Ostres, era aquest concert. Aleshores hem trobat un manuscrit d'un concert considerat perdut en tot el món, l'únic manuscrit probablement que hi ha en el món, que es conserva. I estava ahí. Bueno, però esperat que en la Biblioteca del Conservatori de Madrid hi ha més de 200.000 arxius encara per catalogar. Clar, fan falta llocs de treball, que es creen llocs de treball de documentalistes i d'investigadors. Tu fixa't, no? Per a investigar tot això. N'hi ha diners per a moltes coses i no n'hi ha diners per a aquestes joies. Clar, ahir n'hi haurà joies, clar. Absolutament, com esta, per exemple. Aleshores vaig fer la investigació en la universitat, he fet una edició i... En quin moment et donares compte de la importància de la troballa? En el procés. En el procés, perquè, clar, a poc vas cridant, a veure, la Biblioteca Nacional de París. I això ho teniu ahí? No? Ostres! Itàlia, este home d'Itàlia, no? Biblioteca on s'han trobat algunes sinfonies d'este compositor, Palermo, Roma i Nàpols. I teniu aquest concert? I no. No tenim este concert. Conservatori Superior de París. I no tenim este concert. No, aquest concert no. Clar. Aleshores, clar, a poc a poc... I referències que, com que estava perdut... Sí, tot el món, no, estava perdut. És una troballa. És impressionant. Aleshores, hem fet aquest treball d'investigació, juntament amb l'Autònoma de Madrid, i finalment, bueno, un tema de neteja, de errades, n'hi havia errades, del copista i altres coses, i finalment s'ha fet una edició crítica, urtext, que se diu, que és molt fidel a l'original, que ha editat l'editorial Tritó de Barcelona. És a dir, aquest concert ha eixit a la llum ja. Clar, ja està a l'abast de qualsevol trompista, de qualsevol orquestra. Efectivament. I el vàrem estrenar amb l'orquestra de cordes del Conservatori el 24 d'abril. El 24 d'abril d'enguany, fa un mes. Encara estaràs en les emocions de tot aquest esdeveniment. Fou molt bonic. L'estrena va estar presidida i presentada pel director del Departament de Música de la Biblioteca Nacional amb la directora del Conservatori Superior de Música de Madrid i també present la Universitat Autònoma i es va estrenar i tu com a solista de trompa, molt bonic, no, Elies? Sí, preciós, el concert és molt bonic. No s'havia interpretat al segle XVIII quan va ser composta? No ho sabem, no ho sabem, jo no he trobat dades. És molt probable que s'hagi editat. A més, Mozart estigué per aquestes dates en París. Per què te dic parlar de Mozart? Te parlo de Mozart perquè Mozart, després d'aquest concert, després de l'edició d'aquest concert, 1780, Mozart composa els seus 4 concerts de trompa. De trompa. I en un d'ells apareix una frase musical que és còpia de... Sí? Que bonico! Aleshores, molt probablement... Bueno, no ho sabem, però Mozart ja saps Mozart el que era. Escoltava una cosa i tota la vida la tenia ahí en el cap, ja, no? I aleshores, això probablement passaria per allí i l'escoltaria, no? I on descansaran a partir d'ara aquestes partitures del segle XVIII? A la Biblioteca Nacional, al Departament de Música o al Conservatori? En el Conservatori. L'original està en el Conservatori, el manuscrit original està allí, clar. Això no pot eixir d'allí. No ha d'eixir. Per a tocar l'obra ja tenim l'edició moderna que hem fet, en Tritó, no? Però els documents es conserven allí. I a l'abast de qualsevol, per altra banda. Sí, molt bé. És bonic el concert? Molt bonic. És un concert clàssic, plenament clàssic, i a banda dels que has nomenat ací, que estigueren en la presentació a Madrid, hi estigué també un valencià, un compositor valencià, que li diuen Xavier Costa, que és amic meu i és el que me va ajudar a reconstruir la veu del baix del segon i tercer moviment del concert. El concert té 3 moviments i ens ha arribat
sense la veu del baix del segon i tercer moviment. Per deteriorament? No ha arribat. No sabem si és que el compositor no volia posar-lo o és que s'ha perdut. Aleshores, amb aquest compositor vam fer la reconstrucció i ell també va estar, va vindre a Madrid. També va estar. Com a curiositat, et demanaria que comentares la importància de les marques d'aigua dels papers en els quals estava transcrita, escrita, en fi, la notació musical, la importància de les marques d'aigua en la teua investigació. Sí, perquè no sabíem el manuscrit exactament de quina data era. Podria haver estat un manuscrit de final del XIX, no? Les marques d'aigua varen desvelar que efectivament era un manuscrit de finals del segle XVIII, principis del XIX. Sí, per aquells que no ho sàpien, direm que les marques d'aigua són uns dibuixos que apareixen en els... Deixa tu, Elies. Sí, són uns símbols que apareixen i se poden veure quan poses així el paper, no? Sí. Són uns símbols, a vegades són paraules, lletres, o pot ser una xarra o... Identifiquen el fabricant del paper i sabent en quin any i, per tant, la data en la que va estar fabricat i utilitzat. Marques d'aigua o filigranes, també se diu això. Molt bé. La teua trajectòria, exactament, o filigranes es diuen també, aquestes marques d'aigua. La teua trajectòria professional inclou també haver format part de la banda del rei, el nom oficial de la qual és Unitat de Música de la Guàrdia Real de la Casa de Su Majestat el Rei, tocant la trompa. La trompa és el teu instrument de treball i eres professor de trompa. Els instruments musicals, vistos un a un, són autèntiques meravelles. Elies, això no t'ho vaig a descobrir jo ara a tu. Tant com a objectes materials com pel que es pot fer amb ells. Un violí, un piano, una arpa, un oboè. Conta'ns els matisos del teu instrument, de la trompa. Parla'ns un poc de la trompa. La trompa és un instrument molt especial. La trompa és probablement un dels primers instruments que se varen, de la humanitat. En el moment algun home primitiu d'aquells va agafar un corn d'un animal, un elefant o un altre animal, o varen agafar una caracola marina, no? I varen provar i va sonar ja, no? I aquest so és el so de la trompa. O hauria de ser, també l'actual, no? Després d'allò, la trompa va evolucionar en el segle XV-XVI en França, allò que diuen la trompa de caça. Utilitzaven per anar de caceria, no? I tenien unes popom, popom, o pop, cada toc significava una cosa, no? Hi ha una trompa també en els Alps, que és la trompa alpina, que és una trompa preciosa, que és llarga, molt bonica, que també s'utilitza per a comunicar-se entre pobles i entre muntanyes. Sí? Encara es fa servir a hores d'ara? Sí, i n'hi ha obres fetes per a aquest tipus de trompa també, obres sinfòniques, com a instrument solista. És un instrument extraordinari. Després, en el classicisme, Mozart, segle XVIII, ja te dic, fa aquestes 4 meravelles dels 4 concerts de trompa i orquestra, no? Això ha quedat ahí com a una cosa extraordinària, no? I després, en el romanticisme, què te vaig a dir? Schumann diu que la trompa és l'ànima de l'orquestra. Pues si ho diu Schumann... Amén. Anem a... Sí, diu que és l'ànima de l'orquestra. Sí. La trompa, jo crec que és l'heroi de l'orquestra. L'heroi. L'heroi? L'heroi, sí. Però l'heroi té molts matisos. Exacte. És que la trompa té molts matisos. La trompa pot ser l'heroi de guerra, el que s'utilitza en 2 Fs, forte, fortíssim, però també té detalls molt dolços, molt malencònics, fins i tot, la quinta de Tchaikovsky, per exemple, l'Adagio cantabile de la quinta. Sí. I sempre també la trompa de caça se recorda, per exemple, la quarta de Bruckner, la romàntica, la sinfonia d'esta, apareix ahí una...
Sí, com que si evoca allò, no? les muntanyes. Sí, sí. I en el segle XX també molt important. Que bonic. Com a bon musicòleg, eres també conscient, Elies, de la importància d'algunes disciplines auxiliars en la interpretació musical, com ara les tècniques posturals, el control corporal, etc. Creus que els músics deuen, és important que atenguen aquests aspectes? No és suficient també el do, re, mi, fa, sol, valga l'expressió? N'hi ha gent per a la qual és suficient el do, re, mi, fa, sol. Ah, sí? Sí, n'hi ha gent que sí, però són molt pocs. Jo sempre dic que veritablement l'instrument no és la trompa o l'oboe o la flauta, l'instrument és el propi cos. I si m'apures més és el cos-ment. L'instrument que nosaltres tenim per a treballar la música, per a fer música, és el cos. Així s'origina el so. El so, la emoció, el fort, el piano, els picats, els lligats, els trinos, els registres aguts, els greus, la interpretació, tot això està així. I està així també. Aleshores és fonamental, en general, per a quasi tot el món. T'he dit abans que per a alguns no, perquè sempre n'hi ha algú que apareix tocant un instrument i ja està. I saps, Maurice André, per exemple, o gent d'esta que ells no saben. O Vicent Prats, el trompetista de Paiporta, aquell home, que no sabia res d'aquestes coses, però tocava la trompeta com els àngels, i alguns altres, moltes. Però, efectivament, el coneixement del cos és fonamental. Com respires, com estan els teus músculs, si n'hi ha tensió, si no n'hi ha tensió, què passa en la llengua, pots picar, no pots picar, si se seca la boca, molt important, sí. Totes les tècniques de tai chi, de yoga, tot això, ajuden molt a relaxar i a trobar-te amb tu mateix i a l'hora de tocar estar més tranquil i disfrutar més, que és el que se tracta al final, disfrutar, fer música. També vaig ser convidat a una tertúlia de Ràdio Clàssica de Ràdio Nacional d'Espanya sobre les reivindicacions dels músics dins del moviment del 15M, juntament amb altres músics de diferent procedència. Què t'ha quedat d'aquella tertúlia? Quines eren les reivindicacions dels músics? Jo crec que més que reivindicacions de músics, que és una cosa molt petita al capdavall, l'important fou el moviment del 15M, fou una cosa... Agustín García Calvo, que va faltar fa poc, un grandíssim escriptor i pensador, va escriure un document parlant del 15M, el titulava La alegría de lo desconocido. És a dir, fou una alegria de lo desconegut en el sentit de lo espontani. Espontàniament, milers i milers de persones s'aproparen a Sol per a demanar la llum d'Itaca, vull dir, per a demanar lo impossible, és a dir, l'impossible és possible, per a demanar, no se sabia què se demanava, però sí se sabia el que no se volia. És a dir, això no ho volem, per així no pot ser, per moltes coses, per això. Fou un moviment extraordinari, d'una capacitat i d'un tarannà de totes les persones que estaven allí. Jo vaig tenir la sort de viure-ho, no? Extraordinari. Agustín García Calvo, de fet, que ja saps que feia tertúlies en l'Ateneu de Madrid, i aquests dies, durant aquests mesos, va fer, a més de la tertúlia dels dimecres en l'Ateneu, el dijous anava també a la Porta del Sol a dejar-se hablar, que deia ell. Sí, a dejar-se hablar, que deia ell, i ell sempre dia contra el poder, contra el dinero, contra la fe, contra Dios, per retrobar-se amb el poble, amb el que queda de poble, que no existeix. Ara hi ha que articular un discurs, unes accions, queda faena per fer. Però, clar, és un tema molt complex. Sí, ha sigut un moviment que ahí està i encara perdura. Està, jo crec que de la mateixa manera que ell va ser desconegut, és una cosa extraordinària, que això espontàniament així no se sap.
l'última paraula no està dita encara. Clar. La societat està com està. N'hi ha gent que té molt i n'hi ha gent que no té res. Això no pot ser, no? Anem a veure què passa. Però jo crec que està latent. Eixe descontent està latent en la societat i anem a veure, això pot eixir, això pot esclatar per qualsevol lloc. Tornem al cantautor, abans de despedir-nos. Com definiries la teua música, Elies? En què t'inspires? Influències estimades per tu, acceptaries Llach, Dylan, Moustaki? Qui més? O no? Clar que sí. Sí? No sols els acceptaria, sinó que els abraçaria. Els abraçaria, Raimon també, que no l'has dit, sí. I això en la música de cançó d'autor, no? Però tenint en compte també tot l'altre, la música clàssica, que també d'escoltar coses i de tocar-les també te queda alguna cosa. Jo, de totes formes, quan faig cançons, que ja t'he dit que no les faig jo, quan se produeix aquest miracle, quan se produeix aquesta màgia, jo no sé molt bé si estan o no estan. Segurament estan aquestes influències, però no me dono compte, no soc molt conscient, Això apareix, això baixa, ve, és com una pluja, i tal com ve, va al paper. I d'ahir va el disco, i ja està. Bé, projectes de futur, Elies? Futur? Com a cantautor? Agustí García Calvo també deia contra el futur, deia ell, no? Bueno, això en parlarem un altre dia. D'Agustí. Deia, ahora, no? Sí, projectes de futur. Doncs mira, el mes de juliol tinc 2 cursos de trompa, un als Pirineus i un altre ací, en Real de Montroi. Després també participaré en un homenatge a Ovidi Montllor, que se farà en Montserrat, cantant una cançó. Cantaré una cançó de Lluís Llach, poema de Joan Fuster, Criatura dolcíssima. Que bonic. No sé si te sona. No, ara mateixa no. Un poema de Joan Fuster? És un poema de Joan Fuster, dels poquíssims. Que es diu Criatura dolcíssima. Criatura dolcíssima. Quin títol més bonic. El poema és extraordinari. El que passa és que ja saps que ell després digui això d'escriure poemes és de... Sí. I se va dedicar a escriure assaig i tal. I Lluís Llach va recuperar, ja fa molts anys, en fi, i cantaré aquesta cançó i després els projectes ja de cara al curs que ve. I especialment m'agradaria també gravar este concert de Chiaparelli. Clar. Gravar, fer una gravació. I això és un projecte que no deus abandonar de cap manera, no? Deus empenyar-te en gravar això. Sí, m'agradaria molt, sí. I deixar-ho gravat per a...